Bé, doncs, molt bona tarda. En primer lloc volia agrair a l'Escamot Verd que hagi tingut l'amabilitat de convidar-me. La veritat és que és un honor estar aquí entre biòlegs, no? Perquè jo vaig començar la meva trajectòria a biologia i realment això, la carrera de biologia és el que després ha determinat d'una manera que jo no em pensava pas el que seria ara el desenvolupament de la meva activitat professional. Bé, suposo que després quan fem el debat ja podrem parlar de moltes coses i jo crec que serà més interessant que no pas que us pegui un rotllo. Però sí que durant els meus estudis en biologia el que vaig constatar, i de fet una de les grans sorpreses, és que s'assemblava més a la necrologia que no pas a la biologia, és a dir, vaig entrar en contacte directe amb les pràctiques amb animals o amb altres animals. I això per mi va suposar un xoc, no? Perquè tu vas amb una idea doncs segurament molt maquillada del que et trobaràs i et trobes amb una realitat que és bastant terrible, no? I veus com està totalment normalitzat el fet de tractar els altres animals com a objectes. Llavors això va ser com un revulsiu realment i va ser el que va fer que em comencés a interessar pel tema de les alternatives, dels mètodes alternatius a l'experimentació amb animals. De fet, Internish és una de les associacions amb les quals col·laboro i el que fem arreu del món és ajudar tant a professors com a estudiants a intentar implementar metodologies alternatives. La veritat és que en uns anys hem avançat moltíssim tecnològicament, a nivell de software, per exemple, a nivell de maniquís que reprodueixen coses que abans, per exemple, els especialistes en emergències havien de practicar amb porcs una toracocentesis, una intubació. Ara tenim uns models humans i fins i tot pediàtrics espectaculars, que pots fer una pericardiocentesis, pots fer autèntiques virgueries, i a més pots repetir tantes vegades com vulguis. Llavors, bé, realment, i també pel punt de vista de l'eficàcia científica i d'agafar bona pràctica, però també des del punt de vista ètic és important tenir en compte aquest avenç, no? O sigui, cada vegada en sabem més sobre els altres animals, cada 2 per 3 estan sortint, ja ho heu vist, no? Articles a revistes científiques com Nature, Science, sobre l'empatia en ratolins, per exemple. Fa poc tornava a sortir un altre estudi sobre empatia en ratolins, i això, clar, té unes conseqüències. No és simplement que l'anècdota de hi ha empatia amb ratolins, però quines conseqüències té això? Que si treballes amb ratolins potser t'has de replantejar el que estàs fent. És a dir, que com més sabem dels altres animals, més ens hem de qüestionar com els estem tractant i si és correcte o no el que fem i com els podem ajudar. Bé, doncs això va ser com una mica el meu despertar en tot el món de l'activisme. Després, si voleu, doncs amb una part més relaxada ja us podem parlar d'experiències personals, com per exemple l'experiència de la ILP, de l'abolició de les curses de braus a Catalunya, és a dir, va ser una cosa molt important, que un fet històric, no? Jo el que havia preparat, per no solapar-me amb els altres companys, és una mica el que em dedico jo ara, no? Jo ara, després d'acabar biologia, vaig dir, jo no puc treballar d'això perquè em van oferir dedicar-me a l'engorde del lenguado o a matar rates, no sé on, i vaig dir no, prou. A veure, estic parlant de fa molts anys, ara les coses han avançat moltíssim, vaig tenir l'oportunitat de conèixer en Marc Bekoff, que tots coneixeu, i de reconciliar-me amb la biologia i veure que hi ha altres maneres de fer ciència i que hem de lluitar per una ciència més ètica, i que no podem desvincular la ciència de l'ètica, sobretot en medicina, que és el que em dedico ara. Llavors, em dedico sobretot al tema de la violència, però realment el que va començar a despertar-me molt intensament l'interès per la violència va ser precisament la cosificació que fem dels animals, la violència amb què tractem els animals. Això em va portar a llegir sobre la relació que existeix entre la violència interpersonal i cap als animals, els assassins en sèrie que maltracten animals, és a dir, com un seguit de coses que en realitat està tot connectat, no? Que ens podem preguntar, els biòlegs, l'ètica, la violència, quina relació hi ha? Doncs en realitat més de la que ens pensem, no?
Bé, nosaltres vam fer una reunió, un grup d'investigadors a una escola de criminologia d'Itàlia i bueno, aquest és un dels grans experts, el doctor Frank Cascion, en violència domèstica i maltractament als animals, el doctor Pinizzotto, que és exagent de l'FBI, té com 30.000 doctorats, i el doctor Stephen Benn, que és el cap de la unitat de ciències del comportament de l'FBI. Vam fer una reunió per intentar fer una mena de consens a l'hora de comunicar-nos amb la societat, diguem com 3 eixos importants sobre els quals és important articular el nostre discurs, sobre per què és relevant la crueltat amb els animals. Bé, doncs, en primer lloc, és molt evident des d'un punt de vista ètic. No és una cosa nova la preocupació pel benestar dels altres animals. Els filòsofs grecs ja havien escrit sobre això, Pitàgores era vegetarià, etc. Al llarg de la història, els pensadors i els científics s'han anat preguntant sobre què estaven fent amb els animals i si era correcte o no el que estaven fent. Sobretot, el gran boom va sortir a partir de Jeremy Bentham, sobretot, l'utilitarisme, però després altres filòsofs, Nietzsche, Kant, etc., també van seguir tractant la qüestió dels animals. Ja en temps més moderns, segurament us sonarà Peter Singer, Tom Regan, etc. Bé, d'altra banda, soc membre de diverses associacions de criminologia. Llavors, en els darrers temps, això dic perquè també com a biòlegs potser us resulta interessant, s'està desenvolupant un camp nou que es diu la criminologia verda, que el que engloba és l'estudi dels delictes contra el medi natural i també contra els animals. Això fa 20 anys era ser un hippie vés a parlar-li a l'FBI d'això. Però, en canvi, ara no. Ara tenim a la Societat Americana de Criminologia tenim un grup dedicat exclusivament a la criminologia verda i alguns dels quals som especialistes en crueltat amb animals. Llavors, cada vegada el respecte per tot el medi natural i pels animals està arribant a més estrats, i ja no tan sols es limita als biòlegs i als científics que estan treballant allà, sinó que arriba a ser un tema de global, és a dir, un tema que ens afecta a tots, que mereix ser estudiat i que a més és punible el no respectar-ho. L'altre eix sobre el qual nosaltres també fem èmfasi, que és important considerar el maltractament als animals, és el tema de la salut mental. Els estudis relacionen la crueltat amb els animals amb el trastorn antisocial de personalitat. Nosaltres vam fer un estudi amb presoners d'aquí de Catalunya que tenien psicopatia i vam veure que tenien antecedents de crueltat amb els animals i a més hi havia una correlació. Com més cruels amb els animals eren, més acarnissament hi havia amb les seves víctimes humanes posteriors. En els nens no podem parlar de trastorn antisocial de personalitat, parlem de trastorn de conducta o, en el cas de psicopatia, de trets psicopàtics o el que es diu ara trets callous and emotional, perquè també el del trets psicopàtics és com posar una etiqueta que no agrada gaire. Però sí que s'ha vist que un dels indicadors més primerencs d'aquest tipus de trastorns en els nens és el maltractament als animals i que a més està vinculat a altres tipus de comportaments, especialment al bullying, conductes vandàliques, consum de drogues, etc. I per descomptat, en l'àmbit de la salut mental no ens podem oblidar del que arriben a patir les víctimes de violència domèstica, que aquest és sobretot un dels temes a què més em dedico. Ja en els anys 80 i pico, als Estats Units es van començar a descriure casos de dones que no marxaven, dones maltractades, que no marxaven de casa seva perquè no tenien on deixar el seu animal de companyia. I, com sabeu, el cicle de la violència acaba limitant tant la xarxa social de la dona i dels fills que l'únic que els hi queda, l'única font de confort i d'afecte és els seus animals de companyia i els seus fills.
Per tant, elles no deixaran el seu animal de companyia. I això es va veure que era realment un problema, perquè les dones o no marxaven a les cases d'acollides de dones o bé tornaven perquè tenien por pel seu animal. I llavors, què passa si no intervenim en aquest sentit? Com més temps permaneix una dona en un cicle de violència, més patologies va acumulant, per exemple, més estrès posttraumàtic, més ansietat, més depressió, més somatitzacions, i la seva qualitat de vida és pitjor. Per tant, si ens molestem a preguntar i com és que no marxes de casa, o tens algun animal, o estàs preocupada per això, doncs us sorprendríeu de les respostes que obteniu, perquè en molts casos és aquest el motiu pel qual no marxen. Per tant, una manera de que a nivell de fer prevenció, de medicina preventiva o intervenció social, primerenca és això, és escoltar les víctimes, què ens diuen. Perquè si no el que fem és victimitzar-les encara més i no intervenir, per tant es cronifica més el problema. També, finalment, la violència cap als animals és un problema de seguretat pública i seguretat ciutadana. Com ja he dit, en casos de violència domèstica doncs, no és el primer maltractador que mata altres persones. És a dir, que és un problema, ja perquè en el moment en què hi ha mortalitat ja ens hem de preocupar. És a dir, afecta a la seguretat pública. I a més perquè el maltractament als animals està associat a la comissió d'altres crims, sobretot a crims violents. Després, si tenim temps, ja us podré posar alguns exemples d'assassins en sèrie i d'això, dels més coneguts, però això va començar a descriure un estudi molt interessant d'assassins en sèrie, 36 assassins en sèrie, entre els quals hi havia el carnisser de Milwaukee, que segur que us sona, el Ed Kemper, i van veure els agents Douglas i Ressler i la professora Burgess de la Universitat de Pennsilvània, que aproximadament un 41%, 46%, més aviat, 41 vam ser nosaltres, 46% dels assassins en sèrie estudiats durant l'adolescència maltractaven animals. A més, presentaven altres tipus d'indicadors de risc, perquè el maltractament amb animals, per suposat, primerament és una qüestió ètica, però després també és un factor de risc, és un senyal d'alarma. Hi ha alguna cosa que no va bé, i que ens obliga a que nosaltres investiguem, que no ho podem obviar, no podem dir allò de només són animals, no. Tant és així que hi ha modificacions legislatives, a més, molt importants. Per exemple, als Estats Units hi ha la inclusió dels animals en les ordres d'allunyament en 23 estats, en 23 jurisdiccions, perquè Puerto Rico també, que no és un estat. Imagineu-vos que el jutge pot decretar que l'animal està inclòs a l'ordre d'allunyament. Imagineu-vos aquí, no? Estem encara una miqueta lluny pel que fa a la sensibilitat dels jutges, però a poc. Estem protegint els animals, protegim a les persones i viceversa. Bé, aquesta és la connexió violenta pel que fa a la violència domèstica, que és diferent de la violència en criminals que cometen delictes violents, delictes de sang, etc. Que això en podem parlar després, si voleu. La violència domèstica és un contínuum i està tot relacionat al maltractament a persones grans, al maltractament infantil, al maltractament de gènere i al maltractament als animals. I això és una de les coses que difonem a través de la National Link Coalition, que és una associació que té la base als Estats Units, però que ara ja comença a tenir representacions arreu del món. Aquí a Barcelona la coordino o la descoordino jo, no sé ben bé què faig. Però del que es tracta és de crear sistemes de coordinació entre els professionals de la salut, els professionals d'assistència a menors, treballadors socials, cossos de seguretat, advocats, intentar treballar tots junts perquè quan sorgeix un cas d'aquest estil puguem tots coordinar-nos i actuar el més aviat millor. Perquè us fa una idea de la dimensió del problema. Aquestes xifres, normalment quan les presentem, ningú se les creu, és impossible, és impossible. Però tots els estudis
més o menys el que parteixen són xifres similars. És a dir, en els estudis que s'han fet en atenció primària, al voltant d'un 30% de les dones que venen a consulta han estat o són víctimes de maltractament. Quan s'han fet estudis a l'OMS a nivell internacional, les xifres són similars. I ara acaba de sortir ahir un estudi de victimització als Estats Units sobre assetjament sexual, violència de gènere, com es diu això, stalking, com assetjament, o sigui, i es calcula doncs, que al voltant del 25% de les dones han estat víctimes d'algun tipus de violència. És a dir, que més o menys les xifres van en el mateix sentit. Això és un model que es diu el model de Duluth, que es va fer a la Universitat de Minnesota per explicar el cicle de la violència. Llavors hi ha bàsicament la violència domèstica, la violència de gènere, però en realitat és qualsevol tipus de violència, també cap als animals, es basa en el poder i el control. I llavors hi ha molts ítems a l'hora d'avaluar un cas de violència de gènere, però un d'ells és el maltractament als animals, que causa moltíssim patiment. I no estem parlant de cosetes lleus, perquè veieu, aquests testimonis són reals. La meva parella va tallar el meu gos a trossos amb una destral i em va amenaçar en fer el mateix si marxava. En un altre cas, la dona estava en el refugi i el marit li va enviar una cinta de caset, quan encara hi havia caset, on se sentia la gossa com l'estava torturant. La dona va marxar del refugi i van perdre la pista d'ella. És a dir, que no és una cosa que puguem menysprear, sinó que té una importància clau a l'hora d'atendre de manera amb una qualitat a les víctimes de violència. Hi ha bastants estudis, sobretot als Estats Units són els reis dels estudis. La Sean, que és el doctor que us comentava de la Universitat de Denver, abans estava a Utah, i va ser el que va començar a fer estudis en aquest sentit. I va veure que el 71% de les dones que tenien animals de companyia i que anaven a un refugi explicaven que el maltractador havia maltractat o amenaçat o en fer-ho o bé havia mort el seu animal de companyia. I que a més un 32% dels nens també havia maltractat l'animal. Això és un fenomen que, en general, s'estima que el cicle de la violència es perpetua en un 33% dels fills que s'han criat en una llar on existeix violència, més o menys. I per què? Perquè els nens aprenen models i els tipus de relació que estan veient ells són relacions destructives, on el que importa és ser tu el més fort, la imposició, el poder, el control, etc. I acaben imitant el maltractador. En alguns casos més dramàtics, però l'animal pot morir, o sigui, pot matar el nen, però no pas per sadisme o per desplaçament de la ira, sinó per compassió, que això ja és el més dramàtic, que és que consisteix en que el nen acaba matant l'animal de companyia perquè deixi de patir, perquè ja no suporta veure com el pare està maltractant l'animal. Imagineu-vos l'impacte psicològic que té en un menor, això. Aquest és un dels estudis més importants que hi ha. És un estudi que es va fer a tots els estats dels Estats Units i al Districte de Colúmbia, i llavors es va preguntar als treballadors socials si les dones parlaven sobre incidents relacionats amb els seus animals de companyia, sobre maltractament, etc. I es va veure que un 85,4% sí que parlava sobre això. Que els nens també parlaven d'això, de manera espontània. Que per l'experiència pròpia dels treballadors, què en pensaven? Doncs van veure que una miqueta més d'un 83%, sí que havia observat aquesta relació, però en canvi, fixeu-vos, això és molt interessant, quan feien l'entrevista inicial, el qüestionari inicial que tu fas a la víctima de violència, només un 27% preguntaven explícitament sobre l'animal. Llavors, malgrat tu de manera empírica estàs descobrint unes coses i estàs trobant unes evidències, no ho incorpores a la teva pràctica. Llavors, clar, lògicament això és un aprenentatge per tots, biòlegs, metges, treballadors socials. A veure, si jo estic aprenent una cosa, vaig a
incorporar-ho per fer-ho millor, no m'he de quedar amb el protocol quadriculat i d'aquí no surto, no? Vaig a crear, vaig a fer les coses millor. Bé, doncs, més o menys, entre un 20 i un 50% de les dones retarden la marxa de la fugida de la llar si no tenen un lloc on deixar el seu animal de companyia. I aquest és un estudi que va fer a Regne Unit hi ha, igual que als Estats Units hi ha la National Link Coalition, a Regne Unit hi ha The Links Group, que té més o menys la mateixa filosofia de crear coalicions per treballar de manera multidisciplinar. Van fer un estudi i van veure que el 94% de les dones haguessin marxat abans de casa si haguessin tingut un lloc on deixar els seus animals de companyia. Existeix una gran relació, i de fet és un indicador, en què entre el maltractament infantil i el maltractament als animals. En alguns estats dels Estats Units, per llei, és obligatori que si es detecta un cas de maltractament als animals, la protectora o els investigadors que estan portant aquest cas ho comuniquin als serveis d'atenció al menor en cas que hi hagi un menor a la família i viceversa. Els serveis d'atenció al menor estan obligats per llei a avisar als serveis de protecció animal si hi ha algun animal també que pot estar en perill de ser maltractat, perquè està tot relacionat. En el 66% dels casos, un estudi també és molt important aquest, el maltractador havia ferit o matat l'animal o mort l'animal per inculcar disciplina en el fill. O sigui, això és el que us comentava dels models, els models que aprenen aquests nens, el poder, la força, la imposició, el jo soc superior, soc més fort, després tot això s'ha de treballar moltíssim, per descomptat. Bueno, això és... Jo treballo fins que facin l'ERE i ens facin fora tots, a l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa. Llavors tenim allà una comissió específica de violència domèstica, que som metges de família, un pediatre, infermeres, multidisciplinar, una psicòloga, una infermera especialitzada en ginecologia i 2 treballadores socials. Llavors nosaltres, des de fa un any, vam començar a preguntar a les dones que teníem a urgències o a la consulta sobre què passava amb els seus animals, i efectivament vam començar a constatar el que ja és universal, que s'ha escrit a Japó, a Austràlia, a Sud-àfrica, Anglaterra, Regne Unit, és a dir, és un fenomen universal, el maltractament dels animals en el context de la violència domèstica. Els llocs on més ho hem detectat és a urgències i al centre de salut mental, sobretot en les teràpies de grup. Nosaltres oferim teràpia individual i teràpia de grup a les dones. En alguns casos fins i tot ens havien escrit correus electrònics. Quan analitzem, les dades que us estic presentant ara les vam presentar al mes de novembre, o sigui, fa res, en el Congrés de la Societat Americana de Criminologia. Llavors volíem estudiar també la relació que tenia el maltractador amb l'animal, perquè vam començar a veure que no sempre era negativa, no sempre era de maltractament. Sí que hi havia, sobretot cops, negligència, és a dir, que és un tipus de maltractament, violència per omissió. Un fenomen curiós que vam començar a detectar és que el maltractador era qui escollia la raça, la dona no tenia ni veu ni vot, i a més solien ser animals forts, 2 pastors alemanys, un bull terrier, cap va escollir un crestador xino, no sé per què. I després, quan el maltractador deixava la llar, deixava la dona també amb l'animal, i és un animal amb el qual la dona no s'havia vinculat. Llavors la dona se sent responsable de l'animal. A més tenen molt sentit de culpabilitat, les dones maltractades, amb la qual cosa estan sent victimitzades d'una manera nova que hem descobert, no a través de maltractar directament l'animal, sinó a través de que s'han de fer càrrec d'un animal que elles no han escollit, que no ha estat adequadament socialitzat i que se'ls escapa de les mans. Una de les coses que també veiem amb dones maltractades és que els nens, els menors, si no se'ls posen límits, ells intenten sobrepassar límits
I els animals de companyia fan el mateix. Si no em poses una mica de normes, jo et prenc el pèl. I això ho vam començar a detectar també. I bé, de fet vam començar a treballar amb un grup d'etòlegs per ajudar aquestes dones, no? A que la solució no sigui o estic amargada o he de donar el gos, sinó hi ha maneres constructives d'afrontar els problemes i a més que tenen un missatge molt positiu de cara als nens, és a dir, reeducar l'animal de companyia amb entrenament positiu, en positiu, sempre. En el cas, quan veiem la relació que tenen els fills de dones maltractades amb els animals, la grandíssima majoria és una relació d'afecte. Moltes t'expliquen, se'n va dormir amb el gos, és el que la dona em diu al meu fill que és qui li ha ajudat a passar la depressió, li expliquen secrets en el gos o en el gat o el perico, qui sigui. Però en alguns casos també hem detectat maltractament per part dels fills, amb mort. Els fills també, igual que els maltractadors adults, maltracten sobretot per agressió física i per negligència, però també per violència verbal, o insultar directament a l'animal o a la dona, no sé, tu puta perra, no sé quantos, és una agressió verbal, que intenta fer mal a la dona a través de ferir el vincle que té amb l'animal de companyia. I en algun cas també la mort de l'animal s'ha donat. La manera en què nosaltres treballem és com us deia que treballem a la coalició, de manera multidisciplinar, des de l'hospital, el centre de salut mental, atenció primària, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana, associacions protectores en cas que necessitem d'emergència un refugi per a les dones i centres veterinaris que també estiguin alerta per detectar el maltractament. Llavors, nosaltres, des de Sanitat, el que oferim a les víctimes, en resum, és lògicament el recolzament mèdic, la teràpia individual i teràpia grupal, que va molt bé, serveis socials, l'allotjament temporal per a animals de companyia i, si s'escau, l'assessorament legal, perquè a vegades el xip pot estar a nom del maltractador. Llavors, té dret a reclamar-lo. Bé, doncs es pot treballar de manera legal, o sigui, amb advocats i amb què l'animal, la custòdia la passi a tenir la dona, malgrat que el xip estigui a nom de l'home. Llavors, bé, més o menys, això és el que jo m'havia preparat per comentar-vos, d'experiències personals, però com que em sembla que tenim un munt de temps,